Cambra i cessament i més finançament, Pere Aragonès, de quina mútua ets, i educació i sanitat pública i de qualitat. Aquests han sigut alguns dels molts crits que s'han pogut sentir al llarg d'aquest matí de dijous amb motiu de la vaga de docents i sanitaris pels carrers de Tarragona. La manifestació conjunta ha arrencat des de la plaça dels Carros passats 11:15 del matí amb una gran pancarta inicial on es podia llegir «Salva els serveis públics, defensa l'educació i la sanitat». La primera parada ha estat davant del local de l'Esquerra Republicana a Tarragona, al carrer Reial, on han volgut aprofitar per fer una crida directa al govern central perquè escoltin les seves demandes. Recordem que, entre altres, metges i metgesses denuncien l'alta temporalitat dels contractes i la falta de personal, i els i les docents reclamen el 6% del PIB pel que fa a la inversió pública en educació. La mobilització ha continuat avançant fins a arribar a la plaça Imperial Tarracó, on s'han ajuntat amb la plataforma Aturem Joan 23, que també ha iniciat una desfilada aquest matí de dimecres des del mateix hospital. En total, entre els dos grups s'han aplegat al voltant d'un miler de persones que han començat a pujar Rambla amunt plegats. D'entre les banderoles també podien veure's cartells i pancartes que animaven a la gent del carrer a unir-se a la manifestació, i és que en tots dos casos els representants sindicals asseguren que els qui més perden són els usuaris d'aquests serveis públics. La recta final de la desfilada ha estat als serveis territorials d'educació i a sanitat, on han llegit un manifest conjunt. Aquest mateix dissabte 28 s'ha convocat una concentració unitària a Barcelona, en la qual esperen que s'aplegui encara més gent, donada la condició de cap de setmana. A les seves necessitats. Fins ara, el seguiment de les dues jornades de vaga ha estat al voltant d'un 15 i un 20% pel que fa als docents, mentre que en el sector sanitari és més complicat de fer el seguiment per la obligatorietat de serveis mínims. De fet, aquests serveis mínims impossibiliten fer vaga a molts professionals que, segons els sindicats, n'haguessin fet. Pocs minuts abans de començar la manifestació, els portaveus sindicals de tots dos serveis públics han tornat a recordar els motius d'aquesta aturada. La recuperació de les retallades i la reducció de ràtios, entre d'altres, per part dels docents, i la necessitat d'augmentar la plantilla, principalment per part del sector sanitari, molt saturat, especialment després de la pandèmia. Encara estem arrossegant unes retallades des del 2010 i ara hauríem d'estar parlant de millores de l'educació i no pas de recuperar allò que és nostre. I encara estem aquí enrocats en aquest punt. I ens trobem amb un conseller que fa veure que fa alguna cosa, però no té cap voluntat per millorar l'educació pública. El tercer punt de l'acord, que nosaltres vam signar al setembre, l'acord per la reducció de l'hora, doncs anava acompanyat de la calendarització durant el primer trimestre de la reversió de les retallades. La proposta que ens ha fet el departament és totalment insuficient. I ara estem en un context pressupostari, per això volem insistir que un govern d'esquerres faci polítiques d'esquerres. Cal posar damunt de la taula el tema del decret de plantilles, cal posar damunt de la taula el nou currículum, cal posar damunt de la taula el que seria tot el tema del calendari, i per nosaltres són qüestions prioritàries que el departament de moment encara no ha volgut abordar, i per aquest motiu i altres motius, evidentment, estem aquí doncs en vaga, no? Que la vaga en el sistema sanitari és un dret que està gairebé segrestat, que justament com que som un servei essencial, el dret a fer la vaga queda molt minoritzat, i llavors la gent que pot fer vaga són bàsicament serveis com consultes externes, serveis com proves diagnòstiques, però no totes, serveis com rehabilitació, molt pocs serveis dels centres sanitaris poden exercir el seu dret a vaga, perquè la majoria són de situ, ja són serveis mínims. Des del 2016 estem lluitant perquè s'internalitzi el servei d'ambulàncies. L'última moció que va votar favorablement al Parlament per internalitzar el servei va ser el juliol del 2021, i en aquests moments hi ha entrada una proposició de llei per internalitzar el servei. En aquest moment està en la fase de ponència i esperem que les esmenes dels partits polítics, de la mateixa manera que van votar favorablement a internalitzar el servei, siguin valents i votin a favor d'internalitzar el servei d'ambulàncies. El transport sanitari a Catalunya sigui digne d'una vegada per totes, després de 23 anys precaritzats.